DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, Santi, i tots els que us agrada escoltar bona música. Sí, ja sé que és relatiu, perquè el que ens agrada amb uns potser als altres no els hi agrada. I precisament, de la feina dels digis és aquesta, fer d'àrbitre i endevinar el que li agrada al públic en general. Per això, avui m'agradaria mencionar la raó de ser d'aquest programa, i és per parlar, entre d'altres coses, dels DJs de Lleida, ja que teniu la web djsdelleida.com, on trobareu informació, història i moltes coses relacionades amb els DJs de Lleida, tant d'ara com de DJs que van punxar als 70, 80 o 90. Trobareu l'història de DJs de Lleida internacionals com DJ Uner o Manu pels Amics, un DJ que avui en dia té un prestigi internacional, tant com a DJ com a productor. A la web trobareu la història dels DJs que han treballat a Big Ben, a Wonder, a Trident, a Musicland, Scarlett, Sistema, Factory, Brownie, Provisional, Maracas, XL, Bolero, a la Casa de la Bomba o el mismíssim Bananas dels Beans. És impossible arribar a dir tots els locals on s'ha sentit bona música, però sempre amb la figura del DJ com a mestre de cerimònies. I precisament anem a la part on ens saluda un DJ de Lleida, o pot ser més. Hola Manel i companys de Lleida Televisió. Em fa molta il·lusió felicitar-te pel programa perquè fas visible la professió del DJ. Professió que en el meu cas tens part de culpa. No sé si te'n recordaràs que quan jo encara no punxava, sabia que estaves al Big Ben de DJ i portant el tema visual. Et vaig escriure interessant-me i em vas ensenyar com funcionava tot allò. Crec que va ser el primer gran pas per dedicar-m'hi i t'ho agraeixo enormement. Jo sóc DJ de Lleida i en vindran més. Jo seré DJ de Lleida. Nosaltres serem DJs de Lleida. Jo també seré DJ de Lleida. Una de les coses bones que té aquest ofici és que coneixes a molta gent meravellosa. És el cas de Dani Prieto. Ho tinc que confirmar, ja que sempre ha sigut un gran professional i millor persona, tant en lo personal com a company de cabina. Gràcies, Dani, per les teves paraules i ànims a tots els DJs que estàs donant suport, que mai se sap si pot ser igual surt un David Guetta d'aquí. I ara anem a per una novetat que m'agrada presentar personalment. És el nou disc de la col·laboració entre Pilar Jurado i Julio Posadas. Aquest últim, aquí a Lleida, el coneixem molt per l'empremta que ha deixat sempre a les seves sessions, tant a la mítica Wonder com a altres festes de renom que s'han fet aquí, i reconegut produint grans clàssics de la música electrònica. Aquesta vegada fa un tàndem amb Pilar Jurado, una de les figures més singulars de la música clàssica europea. Compositora, cantant i directora d'orquestra. Es podria parlar molt, moltíssim d'ella, però entre altres coses ha sigut la primera dona a la història en estrenar una òpera pròpia. Sols cal dir que la revista Forbes la situa entre les 20 dones més influents d'Espanya. Encara podríem dir moltes més coses d'aquests dos grans artistes, però intentarem tindre'ls al programa perquè ens ho expliquin directament. Doncs una gran cançó. La veritat és que la major part de la gent que el coneixem de molts anys ens ha sorprès, perquè és un tema bastant diferent a el que fa normalment i molt treballat i amb una gran artista. I un altre gran artista, un altre gran DJ és el Mike Platinas. Bona nit, Mike! Bona nit, Manel! Bona nit, Lleida! I efectivament és una aposta arriscada però molt valenta per part de Julio Posadas, que està explorant una fusió molt interessant d'estils. I a més sabem que ha treballat moltíssim amb aquest disc, que a més tindrà moltes cançons, i que hem de dir que vam tindre la sort
sí. Jo de sentir en primícia fa uns dies. Mike, crec que portes avui una convidada de luxe, no? Avui porto una convidada que és la Tata Golosa. Un, dos, los micrófonos, olé, los micrófonos, prova, prova, los micrófonos, sin amor, los micrófonos, cuatro, cinco, los micrófonos, el sexo, no micrófonos, chicas lindas, los micrófonos, mercados, drogados, calados, los micrófonos, el disc jockey, disco de... No, era broma, és broma, però ens ha servit una miqueta per presentar el tema d'avui. Ahà, perquè avui parlem de... que és un micròfon. Exacte. Mira, un micròfon és un transductor, és a dir, és un aparell o dispositiu que permet convertir un tipus d'energia en un altre tipus d'energia. Això ja ho hem parlat en una vegada anterior. El so és bàsicament una espècie de radiació o d'ones que es transmeten per l'aire. Són ones d'energia que ens transmeten per l'aire, que mouen les molècules de l'aire. I aquesta energia, el micro, el que fa és traduir-la o convertir-la en energia elèctrica. O sigui, per moure aquest so? Sí, per exemple, per moure aquest so. Per moure'l a gran distància, efectivament, o si no, per gravar-lo també. I quan fa? Perquè a tu t'agrada parlar d'història una mica. I quan fa que tenim micros? Doncs mira, entre el segle XV i el segle XIX es van fer diversos micros, diferents inventors van fer diversos tipus de micros de diferents tecnologies, però en plan molt experimental, no? Però de fet, els micros es van generalitzar, es van convertir en una cosa habitual, es van fer populars durant el segle XX. A la ràdio? A la ràdio? Sí, senyor, efectivament, a la ràdio. Es van fer populars a la ràdio. I el micro més famós del món de la ràdio, principalment, que tots el tenim una mica a la memòria, ara l'estem veient aquí, és el famós Shure 55S, que és de l'any 51 i que durant dècades es va utilitzar a la ràdio i, inclús avui en dia, per donar aquell toc vintage, aquell toc guai antic, surt a molts videoclips. I tant. I quins són els tipus de micros més habituals? Mira, hi ha diferents tecnologies de micro. Hi ha micros de cinta, hi ha micros... i micros inclús amb làser, no? Però els més comuns, els més habituals, són els micros dinàmics, que són micros que s'utilitzen, són més durs, s'utilitzen molt en escenari, per exemple, a l'SM58 de Shure, per exemple. I després hi ha altres tipus de micros, també com els de condensador, que són els de més qualitat, no? I són realment aquests els més... els millors? Sí, els micros de condensador són els millors, però tenen un petit detall que s'ha de tenir en compte, que és que necessiten alimentació. Normalment van amb alimentació a través del cable, 48 volts, alimentació Phantom, i n'hi ha alguns també que van amb una petita pila. I són molt habituals, com he dit abans, en estudis de gravació i avui en dia també en ràdio, i els més famosos són els Neumann, mítics, els Rode, els Audio-Tècnica, totes aquestes marques fan excel·lents micròfons. I també hi ha micros per gravar a distància? Sí. Vosaltres sabeu les pel·lícules d'espies? Que es veu uns que estan... a les pel·lícules d'espies passen moltes coses que són mentida. Clar. Però són guai i queden bé per dramatitzar, per crear drama i per crear tensió a la pel·lícula, no? Però això, hi ha una cosa que sí que és certa. Realment es pot gravar una conversa de dues persones a 20, 25, 30 metres de distància amb bona qualitat d'àudio. I això es fa amb aquests micros que has dit tu, amb el shotgun. És un tipus de micro que té una forma com si fos una escopeta. Són molt i molt llargs, tenen un tub molt llarg i són molt direccionals. O sigui, apunten cap a un punt concret i si tu els apuntes bé, pots gravar converses a distància. Això és cert. I parlant d'espies, que has comentat lo d'espies, hi ha micros més petits? Sí. Hi ha micros molt i molt i molt petits avui en dia. Hi ha alguns tan petits, que no es veuen quasi a simple vista. Costen de veure a simple vista. O sigui, realment, la tecnologia de la miniaturització ha aconseguit també en el món dels micros fer coses realment excepcionals. Són botonets així molt i molt petits que es poden posar a qualsevol lloc
i tu no ho saps i igual t'estan gravant. Home, jo sé que tu saps molt de micros, però qui és el que sap més de micros? Ostres, això és molt difícil de dir, Manel? Però qui és el que sap més de micros? No ho sé. Però sí que puc explicar, per exemple, puc parlar de Bruce Swedien. Bruce Swedien, que va morir el 2020 amb 86 anys, i encara treballava, és un dels enginyers de so i productors més famosos i més importants de la història. De fet, tenia 5 Grammys i 13 nominacions al Grammy. Mare meva. Per enginyeria de so. Ell va treballar, miro la xuleta per no deixar-me en cap, va treballar, entre altres, amb Michael Jackson, Paul McCartney, Barbara Streisand, Mick Jagger, Donna Summer, Chaka Khan, Tina Turner, Jennifer Lopez, i no continuo amb la llista perquè no acabaríem fins demà. O sigui, ha parlat amb totes les grans estrelles i ell diu, hi ha una llegenda urbana que no he pogut comprovar, que diu que ell tenia més de 1.000 micros diferents, de marques i models diferents, més de 1.000. Llegenda urbana. Ves a saber si és cert. El que sí que és cert és que feia tota mena de proves i invents gravant les veus dels millors artistes del món. Això és cert. Molt bé. Doncs realment era un col·leccionista. A part de que sabia molt, era col·leccionista. Sí. Ja era friki quan no hi havia friquis. Vols que t'expliqui alguna anècdota del Bruce Swedien gravant les veus de Michael Jackson? Jo et volia dir, perquè jo sé que de Michael Jackson, per exemple, jo sé que saps cosetes. Sí, moltes. I t'ho volia dir ara de que ens podries explicar alguna. Bé, mira, del Michael Jackson i el Bruce Swedien, aquest, l'enginyer que li gravava les veus, us puc explicar, per exemple, que el Bruce Swedien li feia gravar moltes vegades a Michael Jackson a diverses distàncies del micro. Després també li feia gravar, ell posava uns quants micros diferents gravant a la vegada. I els gravava en pistes separades per, a l'hora de mesclar la cançó, poder triar quina textura, quin so del micro li gravava més, depenent del lloc de la cançó. Igual a la tornada li gravava més quan sonava tal micro de tal model i tal marca. Igual quan Michael Jackson parlava més susurrant o una veu més baixa, li agradava una altra textura. O igual barrejava uns quants micros per fusionar diverses textures i tenir un so de veu més ric i més, amb una textura més maca. Inclús una vegada li va fer gravar al Michael Jackson posant-se un tub de cartró a la boca, així. Amb un tub a la boca. I el micro a l'altra punta del tub. Per fer proves i experimentar. Però, bueno, això que parles ara és un efecte que fa servir també l'Stevie Wonder per fer alguns efectes. Ah, això no ho sabia, veus? A l'Stevie Wonder també el va gravar Bruce Swedien. Jo sé que l'Stevie Wonder... Bueno, hi ha un aparell que sembla com a robot... És com un robot. Es diu Talkbox, això que dius. Això, suposo. Que és un tubet que van endollat amb un teclat, també, em sembla, sí. I fa aquest efecte. Sí. O sigui que... el que està a la cançó del Peter Frampton, que es diu Show Me The Way. El Show Me The Way de Peter Frampton també està fet amb Talkbox, i molts altres, eh? Un dia parlarem del Talkbox, que és molt guai. Sí. Doncs tot això és molt interessant. Tens alguna història també que ens vulguis explicar? Perquè avui encara tenim una mica de temps. Doncs, a veure, alguna història també que us pugui explicar, per exemple. De Michael Jackson i de Bruce Swedien, sí. Sí, mira, clar. A veure, per exemple, quan el Michael Jackson, una de les vegades que gravava amb Bruce Swedien li va fer gravar des de l'altra punta de l'estudi, com si cridés, m'explico? Per què? Per agafar amb el micro tot el so ambient, el so de l'ambient de l'habitació. I perquè sonés com més llunyà. I aquesta gravació la va posar de fons perquè tingués un estèreo més obert i guanyés una mica d'ambient. O sigui, feia tota mena d'experiments estranys. Però no és que els fes ell o el seu ajudant, no. Li feia fent el Michael Jackson, li feia fer la Tina Turner, i a vegades deia, hòstia, però aquest què fa? Aquest? No, si tu deixa'l, i els putres... Tu deixa'l que ell experimenti, que sempre se li acudeixen coses. I sempre inventava coses d'aquestes. Hi ha una altra... Abans, sí. Hi ha una altra persona, o un altre tècnic de so, això també és una mica improvisat ara,
de Joy Division i de New Order, que era el Martin Hannett, que era un tècnic de so que agafava el bateria, el posava en un terrat i començava a gravar per fer proves. Clar. O sigui, i feia ecos i feia coses d'aquestes i experimentava amb el so i amb els micros. Els posava, o sigui, agafava el bateria, el posava al terrat, posava uns micros i el deixava allà hores tocant. És que Manel i tots els que esteu veient-nos, en el món de la música, i la música és creativitat, el més important de tot és explorar, atrevir-se a explorar, a crear i a inventar coses noves. Això forma part de l'ADN de la música i per això, perquè la música ens pot sorprendre en qualsevol moment de la nostra vida, una cançó nova, un efecte nou, el que sigui, per això precisament aquest és un dels motius pels quals la música li agrada pràcticament a tothom, perquè la música és creativitat pura. Molt, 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 molt. Una última curiositat. L'altre dia dèiem de que quan te quedes sense micro, agafes l'auricular. Però a mi m'ha passat a la inversa. Que m'he quedat sense auricular i he endollat el micro. Això no li diguis al tècnic de so, perquè s'emprenyaria molt amb mi, eh? Però alguna vegada se m'ha espatllat l'auricular i he agafat el micro, l'he endollat i se sent també. Sí, fluixet però se sent. Mike, el que diem sempre, experiments, d'això es tracta. Exacte. Mike, avui te demanaré que tu acomiadis el programa, perquè avui sí que hi havia temps, però al final ens quedem així justets. Molt bé. Vull que diguis tu el que vulguis dir i ens despedim de la gent avui. Molt bé. Doncs fins aquí el programa d'avui, la secció del Manel López Mamomo, DJs de Lleida, i no deixeu d'estar pendents de tot el que vagi passant cada divendres, perquè aprendreu moltes coses, us divertireu amb música i sempre, sempre, sempre és interessant veure i escoltar el Manel. Adeu. Gràcies, Mike. Com sempre, gràcies. Escriu, heu d'escriure a info@djsdelleida.com. Sí, i tant. I tant. Adeu. Adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.